comença l'esport a Gandia Televisió. Així treballen la gent de Gandia Televisió. Torna-hi, digue'm. I també veurem alguns dels anuncis que ja hem fet. Posa't el casc!
Escolta, jove, per anar al cine, de marxa, a la platja, a qualsevol lloc que vulguis, si has d'anar amb moto, no faces el mono. Evoluciona. Posa't el casc. Ajuntament de Gandia.